transmesa de generació en generació oralment, O sigui, me la va dir la meva mare, bàsicament. És espia, espia, mamà, quin salts que refoti. Això era a mi treballava a sardanes. Jo us he d'explicar una paraula, baba, a part de ser això que ens cau de la boca a vegades, a l'Empordà és l'àvia, també, no? Per si no ho sàpiguen, seria la iaia, doncs la baba. Això ho veuré, Julivert de través als turons grocs. Farigola per a la gola amb mocs. Caragols surten d'allà unes vermelles, sense purgar un dia de sol, espaterrant. Unes ales esteses com mans que imitessin papallones, ran de taula de la cuina que bé hi va. Una tele és la reina verda del bar. Diríeu que un de distret fot un bot per un no res de la pell. No deu seguir el futbol i això que ha fet gol al sifó. Un que no sap si és nen o és un vell. Un altre confon el somni amb la pols i el darrer fixa fotografies en fila al menjador. Jo mateix al mirall d'un jardí de ginjolers i esparregueres. La meva navalla no talla tranyines entre ginestes, ni les nits. Diuen que es perdrà, diuen, entre pedres de coure, al subsol, entre màquines de falsificar. La gent parla molt quan fa temps que no plou. Però saben del cert que hi ha brúixoles d'encens, de sal, de líquid amniòtic i rou. Uns tenen la flaire del brou, dels nissos i els pastissos de la baba, i jo tinc l'olor d'Ule i Proust. Òscar Arnulfo Romero era a les llistes i els senyors de la CIA el varen assassinar per proclamar a la ràdio una veritat autèntica, una en forma de pregunta i resposta. On són les mans brutes de tants crims? Són covardes. No hi ha gent més covarda que aquells que són criminals, deia Romero, un dia o dos abans que l'assassinessin. Gràcies, segueix la sessió. Bé, després d'aquest tsunami poètic que ens ha obsequiat, intentarem fer el que puguem. Jo visc a Navata, que era quan vaig arribar a viure i fa 27 anys, era un poble molt bonic. Després d'instal·lar-hi un camp de golf, ha passat a ser un poble guai. Aleshores, aquesta poesia va dedicada a la gent guai que s'ha instal·lat en el nostre poble. Es diu 3,1416 Hos, que vol dir pi, Hos. Com antics cavallers de les creuades, avancen triomfadors trepitjant l'herba. Al pit, el cocodril com a escut d'armes. I a la mà, un got de whisky de reserva. Devots d'un déu de nom Armani, es ruixen amb Chanel la vanitat i el cos amb Daf. Juren i perjuren a tota hora per Gabbana i al cul hi porten un Nike tatuat. Aparten els seus fills d'escoles públiques i els apunten a pàdel, a equitació, a navegar, arrosseguen les paraules quan et parlen i no reneguen mai, que això és vulgar. T'avancen veloçment amb el seu Audi, orella sempre al mòbil, cabell endivinat, i el món se'ls fa petit, no hi ha qui els pari, quan mouen els seus malucs liposuccionats. També tenen rampells, són solidaris i s'apunten a ONGs de tot el món. Ho arreglen sempre tot a cop de talonari i truquen els primers a les telemaratons. Per vacances, viatgen a l'altre punt de l'hemisferi i després t'ho expliquen tot, com un retrat. Doncs ja se sap, no és tan important ser-hi, cony, com que se sàpiga que has estat. Aquesta bona gent, res no els atura i si poden, et compraran els camps de cols. I no perquè els agradi la natura, sinó per instal·lar-hi un camp de golf. Als marges encara queda una mica de vida d'humanitat amb la seva bondat i la seva maldat, m'és igual. Si hi ha mediocritat, m'és igual, però és allà on hi ha sensibilitat. Un poema que vaig escriure en motiu de la guerra d'Iraq, pensat contra aquests tres dirigents en el seu moment, aquesta triple banda amb la portuguesa signant la intervenció militar a les Illes Açores, el BBA,
contra el BBA, un poema que vam titular Ara que ve un dia. Quants dies de batalles tèrboles i la sang fins quan? I les bombes? No goses enterrar-les? Venut al millor postor, aprofitant-te de la desesperació, malparit conspirador? Tu no has mirat el rostre de l'altre. Tu no has mirat mai el rostre de l'altre i fas que el meu germà m'odiï. Mires només en un mirall dolgut d'imperialisme conventual que diu: corrupte com ningú i el teu desdeny, feliç de creure't escollit a la manera sobirana, incendiari de l'estat de dret i el seny, amb les mans llardoses d'odi i l'enteniment barbut de Bourbon per oblidar la indecisió. Perillós, confós, dius que fas i desfàs, però me'l fas per brodar la teva faula, ampul·losa, silenciosa, de ferum, calvinistament perniciosa. I d'aquí t'acompanyes? Columnistes, periodistes, quantistes, reformistes, accionistes, contractistes, hedonistes, figuristes, logicistes, pendentistes, centristes, populistes, unionistes, socialistes i muntanyes de matistes, inclosos els papistes i uns quants nacionalistes. Allargueu, si us cal, les llistes.